Ara, hola de nou. Bueno, he decidit fer un petit breu vídeo referent a lo d'abans de l'anarquisme i el comunisme perquè crec que és difícil seguir les lleis. Sobretot perquè els partits de dreta utilitzen molt l'anarquisme per contrarrestar el comunisme. El comunisme ja dic que són, amb la lletra O per la dreta, idees d'esquerra. I és el roig, el vermell, el color de la sang. I el principi de Zapatero, sense voler donar noms, sí que va ser una comuna amb comunisme i lletra O de cara al socialisme. I el que vull dir és que quan hi ha legalitat i hi ha comunisme, hi ha pau. Hi ha un color blanc i hi ha un dia, un sol, un astre del sol, i podem conviure tots, anarquistes i comunistes. Dir que quan ens foten, nos hacen daño, van contra nosaltres, contra el poble basc o contra el poble català, no ens queda una altra que fer anarquisme. I això és amb totes les conseqüències. Dolent perquè hi ha molta gent de Madrid, sobretot militars i gent que porta la política del no de Madrid, de l'imperi, que segueixen fent comunisme i van en contra dels que hem fet anarquisme alguna vegada a la nostra vida. Jo, personalment, sóc una persona comunista, però el que no vull o no m'agradaria és que es riguessin de mi. Per això mateix, si cal fer anarquisme una altra vegada, es tindria que fer. Però penso que la legalitat, la pau, els nens petits, la societat té que evolucionar tots junts en un comunisme on podem conviure tots i no cal baralles, guerres i un món destruït. Vinga, gràcies. Salut per tothom.